Doncs res més. Jo crec que tots els que esteu ací ja m'heu vist en alguna ocasió, ja heu vingut a algun llibre, i si no, doncs benvinguts. Em diuen Miquel Llàcer Paños. Jo soc cosí germà d'aquell home que està allà, que és Francis Salapaños, de veritat, som les mares germanes. Ell és habitant de Dénia, però ve de nostra comarca també. I també és de la professió, de veritat, igual que jo, jubilat, de veritat, ja som feliçment jubilats. Que ja estan ahí. I ja estan ahí. I com ja estan ahí, Rafa ja ho va parlar. Així que, bueno, jo, més, Pues per allà. per allà, perquè ja han vingut tots els de l'Or i ara ja Rafael. Aquest és el llibre que avui presentem, que com Miquel ha dit és el 6è. I ja amenaça que ja té el següent, no? Home, una amenaça no és. Molt presents al llibre. Totes tres són molt sensuals. Diu el poeta: el falcó ha volat alt, tot fugint de la densa nuvolada. El baladre encara hiverna mentre riu matiner l'ametler en flor. Era tan gran el camí i en quedaven tan poques forces. Plou de nou sobre l'eixuta Eixorca, terra de la vall entre llomes. Parpa dona entrada als seus somnis i fantasmes. Paisatge, caminada o pluja esdevenen de sobte en la recerca d'un mateix, la ignorància de la infantesa o fins i tot en la força irresistible de l'amor. I diu el poeta: redescobrir la vida passada que et va veure créixer, l'infant que fores i encara t'acompanya, la vida con un llamp. I en un altre poema: i resseguir en tu com en els vells camins el rastre de la vida i de l'estima. I per si algú dubta que ja no hi som en allò sensible, diu: paisatges increïbles que mai hem visitat. L'art poètic es fa càrrec de tot, sí, i de l'amor també. Diu el poeta: eixuta, petita, l'àvia deixà anar la vida en 13 dies llarg. Tristament feliç va marxar, lleugera com un ésser volàtil. Inclús la pluja pot simbolitzar també la mort. Diu el poeta: la pluja ens banya a tots per igual, fills de la mare terra, orfes d'estima i algues marines, sonen campanes d'amor. I no podem acabar sense fer palès que el títol és la mostra suprema al llibre del que pot fer la reflexió poètica. Per descomptat, és quelcom sensual. La pròpia portada ens ho fa veure. Però aviat, des del primer poema, que per cert és un dels que mostren la preocupació social del poeta i on denuncia les barbaritats que els éssers humans han fet durant mil·lennis, Duna, la dona Duna, es converteix en el símbol d'eixe somni o fantasma de l'autor, el món invocat a tanta bellesa i on tot és possible. En aquest primer poema diu: la història violenta de la humanitat, mons a part, la dona Duna il·lumina un desert novel. Efectivament, són mons a part. En tots els poemaris de català ens trobem una dona que sintetitza els anhels de l'autor i dona sentit al seu pas per la vida. En Duna, tot el vagarejar per l'Àfrica des de Somàlia a Namíbia, totes les meravelloses descripcions del desert, les imatges tan sensuals emprades tenen una direcció: el nou desert
que la dona d'una il·lumina, que no és altre que l'amor. El poeta sap llegir el vol de l'òvila, admirada encuriosida descobrís les papallones blaves, es declara addicte del bes i arriba un moment que ja no pot renunciar a res. I diu el poeta: tot és tot, res és res, entre tot i res ho vull tot sense enveja. Vull la mar, vull l'amor, l'abraçada i el bes, vull el cel, vull la mà, la mirada, els cabells. Vull el vent en la cara, el sol en la pell. Ses paraules, la calma, el noguer. Lent passeig agafat de la cintura, sempre lent. Gràcies. Gràcies, Rafa. Jo me'n vaig. Eres un 10, Rafa. Eres un 10. Pero te vas, pero te quedes ahí, ¿no? O te vas ya. Gràcies, Rafa. Crec que m'has presentat tots els llibres a l'Ènia. Llevat del cinquè. Llevat del cinquè. El cinquè no sé què va passar. Ah, sí, Vicent Natge. Sí. I no l'he cobrat. Sí, que va ser un poeta d'Algemesí, amic, Vicent Natge, no? Vaig a visitar per a tots vosaltres Casella. Fulles de palmera, ulls elèctrics, zona àrida freqüentada per rebecs, freda sala inhabitable, on no entra llum ni pels clavills. Buida, eixuta, seca. El pes de la farda cau feixut, esquena castigada, tènuement fosforescent. Estribades, aixadades, queixadades, guitxades, etzibades de cavall desbocat. Han capolat la palmera que donava dàtils a la dona d'una de la Jaima Clara. No havia vist mai papallones blaves, inhòspides del fronterer algerià. El caliber fa volar per moments el turbant, alça una fina polsera. Salten les cabres d'alegria, s'acosten núvols de tempesta, d'agradívola i desitjada pluja. Els gossos udolen a la llunyania, rere l'oasi tant de temps això, freturosa verdura. La dona d'una tanca els ulls. Respira fort. L'aire comença a ser humit, salvífic. La dona d'una alena muda, impertorbable, agradable serenor inquieta. Brama el vell dromedari. Sent el galop de l'estimat tuareg de blaves teles. Ensuma el desert profund que mai no habita. Albira el vol del falcó que l'acompanya. Obre de sobte les palpebres. Miratge de palmeres a l'oasi d'on surt un vell genet. S'endinsa en els seus ulls. S'hi perd per sempre més, convertida en elegant gasela. Es diu el poema. Seré per tu aquell carrer anònim, aquella casa oblidada que s'ensorra i cau a meses lentament, que la memòria ho rescata. No sé si inútilment, però s'ho diu. Aquella porta tancada
i aquell bany oxidat que desafien el pas del temps. És curtet. El fil es diu rastre i resseguir en tu com en els vells camins el rastre de la vida i de l'estima. Redescobrir en cada passeig l'empremta de càlides carícies i besades en les hores de passeig. I cada instant morir un poc més en tu, igual que acaba el dia, així com cauen negres les tenebres. Rere dels cendres llavis, precipitar-se a l'abisme de la rosa. El matí d'un boirós jorfred saluda el vol de la graula. L'oracle ha invocat llunes blanques de pergamí. Sospira la dama de l'alba que la manda de marxar. I darrere dels tendres llavis, precipitar-se a l'abisme de la rosa. L'orgabadals sonen violins d'absència dolorosa. Penetra la humitat fins al moll de l'os. Temps inclement, paralitzant, els colors del laberint, somriure de donzelles deleroses i darrere dels tendres llavis precipitar-se a l'abisme de la rosa. Ulls melosos emmerlats, cuixes primes de palmera, ventre de pantera, natges nagrades, mare perla de llacunes impossibles, custòdia de la vida que s'apaga i lentament navega mar endins. I darrere dels tendres llavis, precipitar-se a l'abisme de la rosa. Era tan llarg el camí. Era tan llarg el camí i en quedaven tan poques forces. La posta de sol amb forts vents de ponent que encendien el cel augurava un estrany, colèric hivern, llacun, hermètic, furient. Reissem les roselles a un ritme vertiginós al seu pas per la senda. La casa reflectida sobre l'aigua oferia una estampa màgica. Ella té un somriure clar, com les aigües cristal·lines de la gruta. El orador s'esmerça dalt del grafall, improvisant per l'ocasió, amb les mans a les butxaques, escoltes incrèdul, escèptic, i pensament dirigit cap a un vell sol potent, encegador. Guiat catòlicament per les galeres lluny del capvespre, cansat de bagatjar el laberint dels uns carrers estrets. La gola seca, les cames ertes pel fred penetrant de la nit. Cerca refugi balsàmic a recer del verd focs del teler, mentre s'alpren vaixells de hores incertes cap a terres llullanes. Era tan llarg el camí i en quedaven tan poques forces. Va demanar ell. Normalment me diuen, tríame tu el poema. Ell me va demanar este poema, que és el darrer poema de... Tan ple de tu. Estic tan ple de tu, amada meu. Sempre acompanyat del record perenne dels nostres núvols blancs i flors que ens regalem. Postes de sol immenses que ens fan vibrar amb calma. Paisatges increïbles que mai no hem visitat. Vistes del cel blau que es fon amb blau de mar. Camins de terra entre colors verds de
vegetals. La soca seca de l'arbre que mira l'infinit. El far plantat immens i solitari en el camp. Ones intangibles. Fileres de baladres. La flor de l'espigol, aromàtica, violeta. Tots els pins màgics de la nostra serralbada. Cambres d'amor flairoses de solícit rec carnívor. Estic tan ple de tu, tan ple estic de tu, amada meua, que plore pels racons de la casa sorda si no hi ets. Plore i t'estime tant en silenci que em fa mal. Orfe de carícies i del teu esguard balsàmic de planter. Ulls que em maten sols que hi deixen de mirar. Dona terra, dona aire. Y he de decir que me la pasó Joan, me la pasó Miguel, y me gustó mucho el ritmo que llevaba, y yo estoy aprendiendo a tocar la guitarra, y he hecho una canción con esto, o sea, que ya te la pasaré para que la veas. Ah, pues canta. No, yo a ver, estoy aprendiendo, y yo te lo grabo y te lo enseño, y tú lo ves. Entre tot i res, o un tot, sense embarassar. Vull la mà, vull l'amor, l'abrazada i el bes. Vull el cel, vull la mà, la mirada, els cabells. Vull el vent en la cara, el sol en la pell. Les paraules, la calma en l'hoguer, lent passeig, agafats de la cintura, sempre. He caminat amb fermesa pel gran bosc inundat. Amb prou feines penetra la llum tèria dels batecs solars. No puc escoltar el cant dolorós de les màquines alzines. No puc atansar-me a l'aleteig de la fosca bandada d'ocells. La densa fullaraca alenteix les meues passes cansades. Era freda la sala d'hospital on morí la mare sola. La ràbia sortia dels ulls impotent, salobrenca, nua. El petit rossinyol afegint en la copa del vell garrofer. Pentagrama incansable i alegre que m'aconorta. Ajuda, petita, l'àvia, deixa anar la vida en 13 dies llargs. Tristament feliç va marxar i lleugera com un ésser volàtil. Acomplida la seva missió terrenal, magnífica, separada de terra i germans, aferrada a sa filla. He caminat amb fermesa el gran bosc inundat, on les feres salvatges violen i oxeixen tota la innocència. No hi ha treva, ni pau, ni racó on trobar compassió. Avui la posta de sol és tan negra, tan fosca, tan freda. Una mare perd el seu fill al desert de trinxeres. Encara senten grans nàferes potents
descarnades.